El cas un dona poder, de qui bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, en el seu Casum Power. A tot Casum! Vinga, Mia, dona'ns tu el senyal. Passa de duels de coixins. L'únic senyal que m'interessa és el del mòbil. Els nostres pares deuen estar buscant-nos superpreocupats. Ostres, no ho havia pensat. Quant de temps fa que estem ací? Has abaixat la guàrdia? Això creus? Atac mega rebot! No, l'atac mega rebot! Dos coixins impulsen el tercer! Mega re... Ai! Oh! No és un poc tard per a una festa de pijames? Volia telefonar a casa, però no hi ha senyal. Normal, esta base bloqueja qualsevol ona o senyal telefònic. És totalment il·localitzable, irrastrejable, indetectable, encara que en el vostre cas també pot ser perquè esteu en una altra dimensió. Però no us preocupeu, el temps passa diferent a Kaboom City. Un dia sí equival a un grapat de segons en la Terra. Encara sort, on ja em veia castigat. Oh! El mòbil funciona! Impossible. No és el mòbil. Vibra tota la ciutat! Tot vibra per culpa de Rolloxstream. Intenta fer-li per salt extrem definitiu una altra volta. El què? Un repte que s'ha inventat Rolloxstream i que deixa la ciutat de cap per avall per les destrosses que crea amb tanta velocitat. Usa els carrers per agafar impuls i botar des del pont sud a una diana que posa sempre en un lloc diferent. Eixe Rolloxstream sempre ho intenta, però mai, mai, mai ho aconsegueix. El seu rival Skate Star sol encarregar-se d'ell. Oh no, esta volta la meva base secreta està en la trajectòria. Si Rolloxstream xoca contra la base i travessa la paret, veurà tot això i els vilans ens descobriran. El detindrem abans del salt. Sí, tranqui. Compta amb nosaltres. Casum Power! Hit Casum! Hit Fury! Casum Kids en acció! Vinga, més velocitat! Ahí bé, recorreu jo pel centre i vosaltres pels costats. Guai! Fi de la carrera, Rolloxstream! A un costat! Ei, per què tanta pressa? Patí lateral! Alto ahí! Passa lent! Uns herois principiants no impediran que aconseguisca realitzar per fi el gran hipersalt extrem definitiu! Quin crack! És el que diria si no fora un vilà perillós. Bon intent, herois, però contra ells l'única estratègia que val és ser tan ràpid com ell o com jo. Yeah! Què diu, que no som ràpids? No sé tu, però jo segur que ho soc. Si tu ho eres, jo més. Tranquil·la, jo et salve. Ja està. Que em perseguisca el meu rival ho entenc, però així ja n'hi ha massa competència. Un xassoles express! Què? Fora de ser! En són massa! El Casum! Xafar el Casum és com xafar gel! Patinatge sobre Casum! Mola! Algú ha demanat un altre velocista? Sou bons patinadors! No em deixes sense ritme-ni! I ara un altre més! Busqueu-vos un repte extrem propi! Cau en ferros! Compte! Això no és res! No som tan principiants! Estrella voladora!
Està arribant al pont! Si no l'he tenim, els vilans descobriran la base d'Enigma! Última recta! El pont està al final del carrer! Ara o mai! Adeu, tortugues! Això podem jugar tots! I amb doble potència! Genial! Doneu-li canya! És tot teu, Skate Star! Ja eres meu! Continua somiant! Fora fre! Hipersalt extrem definitiu! Xocarà! Ni de rebot el podem pillar! Això és! L'atac mega rebot! Com fèrem amb els coixins, Multi? Ah, clar! Dos forces impulsen la tercera! Mega què? No! Ja! Ja ho capte! Anem allà! Atac mega rebot! Aime, adeu, base secreta! Ho aconseguiré! Què ha? Com? Sí! Ens hem quedat sense energia! Ho hem aconseguit! I tant que sí! Ha arribat a la Diana! Sí! No! Era jo qui havia de completar l'hipersalt extrem definitiu! Ai! Enhorabona, Casum Kid. Sabia que podia comptar amb vosaltres per a... Gràcies, però millor deixem les felicitacions per a demà. Sí, em muir de son. N'anem al llit! Sembla que ja és l'hora d'alçar-se. Mega rebot!